Quina terrassa, quin palau i quins jardins. Era el primer mes de març i la primavera ja bategava per tot arreu. Vine, no em fa res que ens vegin, però per enraonar estarem millor sota aquells arbres. Baixant alguns graons, el dugué a la part més profunda del jardí. Uns arbres ocultaven la lluna, però no el seu reflex a l'aigua. S'havia canviat de vestit. Jo no portava la faldilla de volants, sinó una mena de túnica que li flotava al voltant del cos. Escolta, aquí corres un gran perill. Vens a combatre el meu germanastre, el Minotaure. Ja ho sé, escolta'm bé. Triomfaràs sobre ell, n'estic segura, però fins ara ningú no n'ha pogut sortir del laberint on habita el monstre, i tu tampoc no podràs sortir-ne, a menys que la teva amant, que sóc jo, que estic a punt de ser-ho, t'ajudi. No pots fer-te ni idea de com n'és de complicat el laberint. Demà et presentaré de dalt, que t'ho explicarà. El seu fill, Ícar, només se'n va poder sortir pels aires, volant. La teva única salvació és no abandonar-me mai. O t'hi avens o em deixes. Si em deixes, pitjor per tu. I el teu pare, el rei, què em dirà de tot això? Ah, no res. Quan la meva mare va tenir l'aventura amb el brau, va dir: el que està fet, fet queda. Dèdal és molt alt d'estatura, d'una barba més llarga que la de Minos, com de plata. Sempre parla molt lentament i tothom comprèn que, quan calla, és que està reflexionant. Quan la reina acabava de donar llum a aquell monstre, Minos estava molest i em va demanar que projectés un edifici i uns jardins d'on no pogués escapar-se. Però, com que conec el teu desig de combatre el Minotaure, et donaré uns consells. Tot sol no te'n sortiràs. T'ha d'acompanyar Ariadna. He pensat que Ariadna estigui lligada amb tu per un fil. Així podràs tornar cap a ella si t'extravies. Pren aquest cabdell. Dóna'm el cabdell, ja el guardaré jo. Anem cap al laberint. La comitiva es dirigeix cap al laberint. Vine, ens lligarem i així no et perdràs. Teseu fa cara de veure-hi segones intencions. Es troben els companys de Teseu a l'entrada del laberint. A poc, que no s'emboliqui el fil. Fa com que troba el Minotaure, mig adormit. El monstre aixeca el cap i es mira Teseu als ulls. És preciós. No el puc matar. Jo no l'odio tant com per matar-lo. Però, i els meus companys? Li clava l'espasa, rebobina el fil i torna fins a Ariadna. Els companys. Va, marxem!